Què hi fas aquí? Em pensava que no t'hi trobaria. He vingut per tornar-te la clau. Volia escriure't una nota de comiat, però no sabia per on començar. No se t'acudia res? Moltes coses. Ara ahir em va dir que tu no havies escrit la carta a la Salima. Massa tard per lamentar-se. No he vingut a lamentar-me. He vingut per tornar-te la clau i escriure't adéu en paper. Molt bé, doncs adéu. Enric, em sembla impossible que ens haguem estimat. Aquest matí he estat al cementiri, enterràvem la meva mare. Segur que ho sabies. Presentes aquí ets incapaç de dir una paraula de condol. Hi ha hagut tants morts, últimament. Se me'n refot que em refreguis els meus crims pels nassos. Em referia a la gent que t'has tret del mig. Parlava de tu i de mi. Estem morts, Eulàlia. Pitjor. Pitjor, Enric. Estem trencats. No tornarem a estimar ni a esperar res de ningú.